D'acord, doncs anirem a l'octubre ja, d'acord? Ja tenim aquí. De moment una sola cosa, vale? I ve a finals d'octubre, vull dir que teniu temps d'assimilar-ho i d'anar gaudint-lo del setembre, no? Que suposo que ja ho teniu controlat i ja heu anat fent un cop d'ullada, d'orella, Perquè, bueno, sí, hòstia, em vaig oblidar de dir-ho, bueno, ve un videoclip, o sigui, venia amb un videoclip, el de Superfície, que em vaig oblidar de dir-ho, ja, bueno, ja ho diré, ja ho veig. O sigui, que això ho greu abans, bueno, ja ho degué dir jo, després no... Bé. Doncs, el 27 és un divendres, també em sembla, 27 d'octubre, això és octubre, el 10 és octubre, de gener, febrer, octubre. Això es diu, entre cometes, ¿qué hay en la bolsa? D'acord? La gent em pregunta què tinc a la bossa, no? La portada és així com hi ha com la meva bossa, no? I l'EP, bueno, es comenta que hi ha dins, no? ¿Qué hay en la bolsa? Pues aquí te lo digo, no? I ja està, només és el... 4 cançons, cada una explica una cosa que hi ha a la bossa, només hi ha allò a la bossa, d'acord? I ja està, això. 27 del 10, això és octubre, és un divendres, d'acord? Què hi ha en la bolsa? Poc més, aquesta és la portada, i això és el dia, i això d'aquí és el títol, això és la data, això és l'esbós del que seria la portada. Ja està, d'acord? Ja, quan arribi el novembre ja anem a lo següent, d'acord? Vinga.